Benvinguts i benvingudes a aquest podcast d'Acadèmia DEA, som Família DEA. Jo soc Wanda. Jo soc Josep. I aquí estem principalment perquè vam dir què anem a fer el cap de setmana, no? Com que no teníem prou feina, Clar, ens hem pensat, sí. Va, fem un podcast, va. Vinga, va. I aquí estem, fent un podcast. Surti com surti, a l'aventura. Aventura. Avui nosaltres vam començar l'Acadèmia DEA fa 5-6 anys, 6 anys, i vam començar com a un repte personal. El Josep és arqueòleg i vam dir, vinga, va, anem a fer una acadèmia d'història, no? Al començament tothom ens deia, escolta, i això us donarà per viure? Ara tenim clar que no dona per viure, però et fa feliç. Però et fa molt feliç. Està. Aleshores, en aquell moment vam començar, va venir Covid, vam començar online, i aleshores la gent de Barcelona, no? Principalment, i voltants, i algú de Girona també. També. Van començar, escolta, per què no feu coses en presencial i tal? Nosaltres només fèiem en online, i vam dir, bueno, anem a intentar-ho, no? I ho vam intentar, vam omplir una classe, vam omplir dues, i així portem ja gairebé 6 anys. El primer curs que vam fer va ser el gran curs, que l'hem fet moltes vegades ja, que és el curs de Reines d'Egipte, i realment vam començar perquè el Josep realment és un apassionat de la història de les dones, perquè jo, com a feminista, el recolzo totalment, i aleshores vam començar amb aquest curs que el vam haver de repetir el mateix any, no sé si 2 o 3 vegades. Sí, i amenacem en tornar-lo a repetir el proper curs, el curs 26-27, tornarem a repetir-lo. És que és un curs ja corregit i augmentat. Corregit potser no gaire, però augmentat segur. Sempre que es repeteix el curs, sempre acabo ficant coses noves, imatges noves, documents nous, que ens anem trobant sobre reines d'Egipte, o possibles reines d'Egipte. Ell sempre amplia, no redueix mai, sempre amplia. Vam començar amb 5 classes, suposo que farà 6. No, vam començar amb 4. Amb 4 classes? Vam començar amb 4 i ens anirem a 6 classes. A 6 classes, veus? Ell sempre amplia, li encanta, perquè no t'agrada xerrar, no? No. Tenint en compte que les classes acostumen a ser de 2 hores, doncs estem parlant que hem passat de 8 hores, d'un curs de 8 hores, aproximadament, a un de 12 hores. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No patiu, realment en aquest podcast ja veureu, el que parla és ell, jo sóc una persona molt callada, molt silenciosa, no dic mai res, estàs d'acord, no? Totalment. Vale. Bueno, a mi m'agradaria començar amb una història que m'agrada molt, que és, quan vas començar a estudiar història i tal, per què et va cridar l'atenció la història de les dones? Explica'ls-hi, jo ja sé la història, però és que m'agrada molt. Val, aquesta és bona. Normalment, quan un fa història, tenim aquesta percepció de que la història, i és la percepció real, de que la història l'escriuen els vencedors i els vencedors acostumen a ser homes que escriuen la història dels homes per altres homes. I quan un estudia la història, estudia la història de grans reis, grans visirs, grans guerrers, i de tant en tant surt alguna dona. Però ha de destacar molt, perquè surti, ha de ser una cosa absolutament extraordinària. Però, afortunadament, en el meu cas, en el meu camí estudiant a la Universitat Autònoma de Barcelona, vaig cursar la matèria d'arqueologia de les dones. Em va atraure, vaig dir, carai, això, arqueologia de les dones, pot ser interessant. I vaig tenir la gran sort de ser alumne d'una gran professora, l'Encarnació Sanaüja, que malauradament fa uns anys que ens va deixar, però que va canviar tota la meva percepció. Tot el que jo entenia fins a aquell moment de la història m'ho va canviar. No dic que m'ho tirés tot a terra i que m'ho ensorrés tot, sinó que em va obrir un nou camp, que era l'arqueologia de les dones. Ho va ampliar, no? Exacte, existeixen, estan. Clar que hi han de ser les dones. Evidentment que hi han de ser. Com estudiem, com ens apropem a aquesta història de les dones, no? La veritat va ser revelador, va ser una llum, va posar llum a la foscor i la veritat és que des d'aquell moment doncs he donat molts cursos i gairebé sempre que dono cursos sempre tracto de donar aquella visió on surtin dones, on apareguin les dones, la feina de les dones,
sempre que sigui possible. Hi ha societats que tenen més joc i societats que tenen menys joc. La societat egípcia, que bàsicament és la que estic més especialitzat, doncs dona una mica més de joc. Societats com, per exemple, la grega, doncs no donen tant de joc perquè eren societats molt patriarcals, masclistes, podem dir, bueno, eren horribles amb les dones perquè les dones realment a la societat grega eren coses, eren objectes, no arribaven, estaven a l'alçada dels esclaus, no? Més o menys jurídicament, parlant. En fi, aquesta seria una miqueta la història. Jo pensava que era perquè t'agradaven les dones. També. T'agraden totes? No, només tu. Vale, menys mal. Les altres, Vale. Perfecte. Doncs com ha dit ell, normalment a classe, els que ens coneixeu ja ho sabeu i els que no, doncs ho sabreu ara. Nosaltres ens dediquem molt a la història d'Egipte. El Josep és especialista en història d'Egipte. Jo encara no. M'està suspenent tots els cursos me'ls suspèn, els haig de repetir, no m'entero de res. Escolta, és horrorós, ja veureu, perquè faig unes preguntes com superridícules, però, escolta, no sé si ho faig per tornar-lo a escoltar o per tornar-lo a veure o per estar allà vigilant, que també pot ser. Vigilant. Perquè la majoria de les nostres alumnes són dones, no? Sí, jo crec que és per això. Sí. Aleshores, parlant d'antic Egipte, vale? A mi m'agradaria que parlessis una miqueta d'algunes reines d'Egipte importants, igual no tan conegudes, o sí, no sé, explica'm. N'hi ha moltes reines a l'antic Egipte. Hem de pensar que inicialment, durant tota la història, estem parlant de més de 3.100 anys d'història de l'antic Egipte, la societat egípcia era patriarcal. Essencialment és patriarcal. Que les dones puguin tenir algunes prerrogatives, alguns drets, més que en altres societats, és veritat, és cert, però no deixa de ser una societat patriarcal on el monarca ha de ser sempre un home. I això tinguem en compte, tot i que coneixem noms d'algunes reines importants, com Hatshepsut, com Cleopatra Setena, per exemple. La veritat és que no és molt freqüent trobar gaires dones a l'esglaó més alt de tota la que seria la piràmide social de l'antic Egipte. Però n'hi ha moltes. Jo voldria destacar, per exemple, ja la primera dinastia. La primera dinastia és molt possible, i he de parlar sempre, a vegades parlem en condicionals perquè no tenim dades fefaents, però que la primera gran reina, la primera gran esposa reial del rei Narmer, el que va unificar les dues terres i va crear l'estat faraònic a Egipte, cap al 3100 abans de la nostra era, doncs la seva gran esposa reial, Neithotep, és molt possible que si no va ser reina amb tots els ets i uts, com a mínim sembla ser que sí va ser regent. Regent vol dir que va morir el seu marit, el seu fill encara era menor d'edat per regnar i qui es va ocupar de la regència va ser la gran esposa reial. Això era normal. A l'antic Egipte, les grans esposes reials, sobretot d'estirp reial, de sang reial, regnaven. Podien regnar en el moment aquest de minoria d'edat del successor a la corona. Però regnaven de veritat? Clar, de Neithotep, per exemple, tenim restes, tenim alguna documentació que ens parla de missions per excavar roca, el que eren els deserts oriental, i tenim algunes... El seu nom apareix allà, apareix com que ella sembla que ha patrocinat o que ha promogut aquestes missions d'extracció minera, no? Llavors, clar, si apareix el seu nom, hem d'entendre que ella està manant, que ella està fent... Potser només durant la regència del seu fill, però està manant, durant un temps està manant. Més clara ja és la presència i la reialesa dintre de la mateixa primera dinastia de la reina Meritneith. D'aquesta no hi ha cap mena de dubte. Tenim molt poques dades d'aquestes reines d'aquests primers temps, d'aquestes èpoques de la primera dinastia, de l'època tinita, que és època formativa, encara el regne no acaba d'estar ben format, ben compactat, s'està creant tot, no? S'estan creant tots els mites, s'està creant tota la iconografia, s'està creant tot encara, no? I encara està evolucionant el que és l'escriptura jeroglífica, s'està creant tot, no? Tenim poca cosa de la reina Meritneith, però què tenim? El que tenim ens parla que és una reina. Tenim una tomba a la necròpolis reial d'Umm el-Qab, a Abidos, on estan totes les tombes dels monarques de la primera dinastia. Allà està la tomba de Meritneith. Tenim una estela, també davant de les tombes, tipus mastaba, que es feien tipus mastaba,
es posaven una estela, dues esteles funeràries amb el nom del monarca. I tenim l'estela funerària. Què és una estela? L'estela està feta, és un document, és una pedra enorme, moltes vegades feta amb calcària, a vegades es fa servir granit, quarsita, depèn, no? Però una pedra de dimensions importants, estem parlant d'una pedra, aquesta que us comento de la reina Meritneith, doncs deu tenir més del metre i mig, perquè això està al museu antic d'Egipte, i és meravellós trobar l'estela funerària amb el nom de Meritneith. O sigui, ens està dient que realment era reina. Té la tomba, té una tomba a la primera dinastia. La major part dels monarques, de fet tret del primer, de Narmer, que no s'ha trobat, tenien dues tombes, com tenien la tomba on s'enterraven, aquesta Umelkehab, a Abidos, però al nord, a Saqqara, tenien una tomba falsa, un cenotafi, i tots els monarques d'aquesta primera dinastia tenien aquesta tomba falsa, tret, com us dic, de Narmer, que no s'ha acabat de trobar o no s'ha identificat, i Meritneith també tenia la seva tomba falsa a Saqqara. Tots tenien també el seu recinte funerari, el seu temple funerari o recinte funerari, i sembla ser, la documentació ens mostra que Meritneith també tenia un recinte funerari, és a dir, no hi ha cap mena de dubte que Meritneith, tot i que moltes vegades no apareix en llistes reials com a monarca d'Egipte, ho era reina, va ser reina d'Egipte. Després, amb el temps, apareixen moltes altres reines. Al final de la sisena dinastia hi ha una reina que es diu Nitocris, o que li diuen Nitocris, en documents grecs ens parla d'aquesta reina Nitocris, que possiblement era una reina que per la documentació que tenim egípcia, que es podia tenir el nom de Neithikerti. Bueno, és possible. Tenim molt poca cosa, aquesta la passem per alt perquè tenim molt poca cosa. Després a la dinastia 12 també, que és Regne Mig, tenim a una possible reina, la filla de Menemhat III, Neferuptà, possiblement va ser reina en algun moment de la història, a la mort del seu pare, possiblement va ser reina. Però després ja en el Regne Nou, tenim, o abans del Regne Nou, fins i tot abans del Regne Nou, dinastia 17, que és l'època d'aquesta segon període intermedi, període convuls, període que Egipte està ocupat pels hikses, per estrangers. En un moment donat que una dinastia, la dinastia 17, originària de Tebes, de l'Alt Egipte, decideix fer fora, plantar cara a aquests hikses, a aquests estrangers que estan gairebé governant gairebé tot el país. Decideix plantar-nos cara, apareix la figura, apareixen dues figures importants, la reina Teti Sherrit, però especialment la seva filla, la reina Ahotep, perquè sabem que ella, com a reina, com esposa reial que era en el seu moment de Seqenenret A i mare de dos reis, en un moment donat es va trobar amb que el seu espòs havia mort en aquest conflicte, el seu fill gran, Kamose, també havia mort en aquest conflicte i que el seu fill menor, Ahmosis I, doncs era menor, exacte, era menor i llavors es va posar ella al capdavant dels exèrcits. Ja en parlaríem en un altre moment de la reina Ahotep. Parlarem perquè, mireu, què tinc jo aquí penjant. És una mosca d'or, igual que va tenir Ahotep, que això us ho explicarem en un altre moment. No? Ho deixem per un altre. El tema de les mosques ho explicarem en un altre moment, el tema de la reina Ahotep. Que sapigueu que per Adea això és un símbol d'empoderament de la dona. I ho portem moltes alumnes. Moltes alumnes, moltíssimes. Ho portem moltíssimes. Sí, cada vegada que anem a fer un viatge a Egipte, expliquem la història d'Ahotep, i llavors hi ha molta gent que en aquell moment decideix, moltes dones, que decideixen, jo vull una mosca. O dues o tres, perquè hi ha qui es fa el penjoll i es fa també arracades. Sí. Les arracades és una innovació de l'últim viatge que està bé, jo me les demanaré també. Després tenim moltes altres més reines, que tothom coneixem Hatshepsut, com he comentat abans, Nefertiti. Nefertiti segurament va ser reina d'Egipte. La tenim com gran esposa reial d'Akhenaton, d'Amenhotep o Amenofis IV, Akhenaton, aquest rei heretge, que li diem rei heretge. També explicarem, en algun altre podcast parlarem d'Akhenaton i de Nefertiti. Hem de parlar d'un podcast de Nefertiti, però possiblement va ser reina. Va canviar el seu nom, va masculinitzar el seu nom per poder ser reina, per poder regnar. Com havia fet una miqueta també Hatshepsut. Hatshepsut no és que modifiqués el seu nom, però va modificar la seva forma de mostrar-se. Fins al 7è any, que ella és regent del seu nebot, de Tutmosis III, ella es mostra com una dona.
Però a partir del 7è any ella diu que llavors el seu nebot ja és major d'edat i pot governar com a rei d'Egipte, ella decideix no entregar el tron i quedar-se com a reina d'Egipte. En aquell moment, la seva imatge serà la d'un home. Una de les millors estàtues que hi ha al Museu Nou d'Egipte, al Museu Nou del Caire, és una estàtua de Hatshepsut, que si no et veus, si no et diuen que allò és Hatshepsut, allò veus un home d'aquesta dinastia 18, del Regne Nou. És impressionant, aquella estàtua. És espectacular, increïble, però és un home. Però no és un home, és una reina, és Hatshepsut. S'ha de mostrar com un home davant del poble. N'hi ha moltes més, ja us dic que hi ha moltíssimes més. Trobarem després, al final de tota la història d'Egipte, és quan ens arriba. De fet, al final del Regne Nou ja tenim a la reina Tausert, també, al final de la 19a dinastia tenim a la reina Tausert. Al final de la història d'Egipte, en l'època ptolemaica, tenim també no només a Cleopatra Setena, que se la coneixem tots, i que ja en parlarem, també farem un podcast parlant de Cleopatra Setena, però n'hi ha altres, perquè ella va tenir dues germanes que van regnar abans que ella. Berenice IV i Arsinoe IV van regnar, van ser reines, especialment Berenice IV va ser una gran reina d'Egipte. Bé, tenim molts noms de reines d'Egipte, ja us dic que és un tema que no l'acabaríem mai. Vull dir, ja us dic, cada vegada anem ampliant documentació, cada vegada surt més coses, cada vegada es treballa més en la cerca, en preguntar-nos realment quin paper van tenir les dones a la història i cada vegada tenim més noms de dones, evidentment. I a part de les reines, és a dir, a dintre de l'aristocràcia, del govern, de la gent d'Altancúrnia, hi havia algun lloc on hi haguessin dones també o tot eren homes? Bé, tenim... És difícil, el que és l'alta noblesa, llocs de responsabilitat a l'antic Egipte, trobar noms de dones. Però n'hi ha un que destaca. N'hi ha exemples, però a mi m'agrada destacar-ne un que és absolutament meravellós, que és la d'una dona que va ser visir d'Egipte. Visir en el Regne Antic. Estem parlant de fa més de... Ara fa més de 4.200, 4.300 anys, va haver una dona que es deia Nebet, i que ella va ser visir d'Egipte i va tenir tant de poder. Estem parlant d'una sisena dinastia en la que segurament el monarca, la regència, les dinasties, el tema de les dinasties ja en parlarem també en un altre podcast perquè a l'antiguitat els registres reals no dividien en dinasties. Això és una cosa més, diguéssim, més de l'època grecorromana. Però en aquell període el monarca, per poder regnar, necessitava molts recolzaments del sacerdoci, recolzaments de l'exèrcit, recolzaments de la noblesa, i en el començament d'aquesta sisena dinastia ens trobem amb un monarca, amb Pepi I, que segurament o no tenia tots els recolzaments, si es deia Pepi. Pepi? És que m'ha fet gràcia. Es diu Pepi. Després hi ha un altre que es diu Teti. Teti va ser el predecessor que anava abans de Pepi. Primer tenim Teti, després tenim Pepi i tenim un Pepi segon, també. I tenim Cetis, també. Molt graciós. Això ja seria una altra dinastia. Però estem dintre de la sisena dinastia. Tenim el tocador de la senyorita Pepi, a Pepi I, que segurament no sabem, perquè la documentació d'aquest període és confusa, és poca també, però segurament no estava destinat a regnar, necessitava recolzaments. I Nebet, com a noble important d'aquell període, com a persona influent d'aquell període, va recolzar la regència, el regnat de Pepi I. No gratuïtament, evidentment. Pepi I es va casar amb les dues filles, que es deien Angesenpepi I i Angesenpepi II. Això va millorant per moments. De fet, inicialment es deien Angenesmerirà I, Angenesmerirà II. El que passa que al casar-se amb Pepi es canvia el nom. Però es van casar les seves dues filles, aquesta visir, aquesta Nebet, va poder casar el rei amb les seves dues filles. Per tant, tot el que nasqués a partir d'aquí, tota la dinastia que nasqués per un costat o per l'altre, formava part de la dinastia d'aquesta visir, de Nebet, realment. A l'antiguitat, a l'antic Egipte, la sang femenina era la que donava la reialesa, la que donava legitimitat. Per tant, Nebet és una de les persones segurament més importants, més influents i amb més poder de l'antiguitat. Però això és, perdona,
perquè les dones eren les que li donaven la sang al seu bebè que estava dintre seu. És a dir, que aquí ells fan la seva feina, però qui dona la sang al fill ets la mare. I això a l'antic Egipte es respecta molt. Sí. El tema de, ja us dic, abans us he comentat del tema de la regència. Ha de ser una dona d'estirp reial. Com us comentava abans, que Hatshepsut és regent del seu nebot, és que el seu nebot no és d'estirp reial. El seu pare sí que és rei, però la seva mare és una esposa secundària. Qui és realment, qui és reina d'Egipte, qui té la sang reial, és Hatshepsut. Ella ve d'estirp reial. Ara no vull fer gaires spoilers, però té la mateixa sang reial que la reina Hotep, que us he parlat abans. És línia directa. Per tant, per això ella regna, i no la mare de Tutmosis III, perquè la mare de Tutmosis III no és d'estirp reial. Hatshepsut sí. Això és una cosa que a l'antic Egipte es tenia molt, molt en compte. Se t'està caient el cabell, eh? Se t'està caient el cabell? Ostres, quina pena. Així que això no ho tallem, això queda aquí. Ah, doncs. Que sàpiguen que se't cau el cabell. No, me l'he estirat jo. Ah, vale. Vinga, pots seguir. No, ja havia acabat amb Nevet, aquest personatge que vull destacar això, que sobre el 2200, 2250 aproximadament abans de la nostra era, va ser la persona més poderosa d'Egipte. Era la persona més poderosa que el rei, perquè va col·locar el rei que ella va voler. Sí. I després m'agradaria que parlessis una miqueta d'unes que m'agraden molt, que són les divines adoratrius. Sí. Perquè són divines i les adoren. Són una mica com jo. Les divines adoratrius són són pròpiament una dinastia dintre de la dinastia egípcia. Tot i que hi ha alguna, podem parlar d'alguna divina adoratriu o esposa divina, esposa reial, esposa divina d'Amon cap a la 18a dinastia, també 17a dinastia, 18a dinastia. Podem trobar alguns exemples. Realment la divina adoratriu, aquest cos sacerdotal, perquè era un cos sacerdotal, que va més enllà realment del cos sacerdotal, apareix durant el tercer període intermedi, és a dir, quan s'acaba el regne el regne nou, s'acaba la dinastia 20, comença la dinastia 21, amb un trencament, tenim un trencament del govern centralitzat, trobarem un monarca que es diu Esmendes, que governarà des de la zona del delta, i després ens trobarem els sumes sacerdots d'Amon, a la zona tebana, l'Alt Egipte, pràcticament, bàsicament, Erior, Piang, Pinetjem I, etc., que crearan la seva pròpia dinastia i que començaran a posar el seu nom dintre de cartutxos reials i començaran a mostrar-se com a reis d'Egipte. És a dir, serà moltes vegades el rei d'Egipte, el rei que està a la zona del delta, és familiar, és germà, fill, té relacions familiars amb el suma sacerdot d'Amon, de Tebes, no? Però cadascú regnarà, diguéssim, al seu espai. I en aquest moment de tancament, apareix la figura de la divina adoratriu. La primera que tenim documentada és Mat-Karra, el seu nom és Mat-Karra, que és filla de Pinetjem I, d'aquest suma sacerdot i monarca de facto de l'Alt Egipte. És curiós també el nom de Mat-Karra, que agafi aquest nom de Mat-Karra, perquè era el nom també que tenia d'entronització la reina Hatshepsut. És un nom poderós, agafar aquest nom. I a partir d'aquí seran elles, les divines adoratrius, les que triaran a la seva successora. És a dir, hi haurà 3 dinasties paral·leles, podem parlar. El que passa és que mentre la dinastia 21 acabarà en un moment donat, entrarem a la dinastia 22, passarem a la dinastia 23, dinastia 24, dinastia 25, 26, etc. Fins que de moment està passant això, la dinastia de divines adoratrius és una, segueix una línia, i és la divina adoratriu la que tria a la seva successora. Se'ns diu, i jo crec que de vegades de forma errònia, crec jo, que per exemple, en el moment que els monarques d'estirp núbia, 25a dinastia, monarques que arriben del regne de Kuix, per fer front als assiris que intentaven penetrar a Egipte, doncs se'ns diu que el monarca Kashta va obligar a la divina adoratriu Amenídis I, Amenídis I era la seva filla, va obligar a la divina adoratriu que hi havia fins a aquell moment, que era Xeperupet I, la va obligar
a adoptar la seva filla. Bé, aquesta és una versió. És veritat que es pot suggerir, però jo, des del meu punt de vista, i altres investigadors estem amb això, creiem que la divina adoratriu té dret a triar i escollir a qui vulgui. Pot haver-hi una pressió per part del monarca? Pot ser, però ella pot decidir. I, de fet, ella pot col·locar a la filla del monarca següent o qui li vulgui posar, però no abandona el seu lloc. La que està oficialment com a divina adoratriu no abandona el seu lloc i deixa pas, en aquest cas ja Xepelopet I no deixa pas a Amenerdis I, sinó que segueix ella i el dia que ella mor va formant a Amenerdis I, igual que Amenerdis I formarà a la seva successora i així anirem tenint a diverses divines adoratrius, que en tenim molt poques. La llista és molt... Així com passen, potser, desenes de monarques, la llista de divines adoratrius no arriba a 10. Es quedem amb 8, 9, depèn de com triem algunes, depèn de si ens entra l'última d'elles, que era Nitocris segona. És complicat, perquè tampoc no va arribar, sembla que tampoc no va arribar a exercir. Bé, ja us dic, elles van arribar a tenir això, una autoritat, un poder que anava molt més enllà del que és el poder reial. I això com se sap? Això se sap perquè tenim molts documents que ens parlen d'elles i de les possessions que elles tenien i de gent poderosa que han de retre homenatge a aquestes divines adoratrius, que han d'estar al servei d'aquestes divines adoratrius. Tenim autèntics personatges nobles d'aquests períodes, dinasties 21, 22, fins a la 26 pràcticament, que són gent rica, gent molt influent, però tenim algun document que ens diu ella està al servei de la divina adoratriu o ha de respondre davant de la divina adoratriu d'Amon. Per tant, clar, aquesta divina adoratriu té molt de poder. És com un... Jo a vegades ho poso una miqueta, faig una mica del símil, que seria com un tercer poder. Tenim un monarca a la zona del Delta, tenim un monarca a l'Alt Egipte i no es parlen gairebé entre ells i llavors apareix la forma de la figura de la divina adoratriu, que és una figura que no està en el plànol terrenal. Tenim algunes imatges on tenim reis fent ofrenes a les divinitats i la divina adoratriu no està fent ofrenes a les divinitats, està entre les divinitats, està en un altre plànol. Està molt més enllà. Per tant, se li ha de tenir un respecte, la seva funció, la seva feina, la seva tasca, el seu criteri, el que ella expliqui, el que ella digui, el que ella senti, el que ella ordeni, s'ha de tenir molt en compte. Durant 500 anys, aproximadament, fins que arriba Cambises II, els perses ho conquereixen a Egipte, durant ben bé 500 anys, les divines adoratrius són les que tenen el control, o poden manar a Egipte. Jo no dic que manin de forma directa, però que tenen paraula, que tenen veu i vot i que tenen poder de decisió a Egipte, això per mi és indiscutible. Són unes figures realment importantíssimes, tan importants que ja us dic, quan arriba Cambises II, el rei dels perses, i conquereix Egipte, diu he de treure'm aquesta divina adoratriu, he de treure aquest títol, he d'eliminar aquesta persona, no matar-la, però sí eliminar. No sabem si la va matar, no sabem que no, però en principi sí que elimina el càrrec. Per què? Perquè veu que és un càrrec que li resta poder, perquè la gent va consultar-la a ella, perquè qui té realment el poder és la divina adoratriu d'Amon. Perquè veieu que són importants i en això anirem trobant més coses. Conforme es vagi treballant i estudiant el paper de les divines adoratrius, anirem trobant més coses d'aquestes grans dones de la història. I després hi ha una cosa que jo escolto molt per les xarxes i en vídeos i tal, que és que com que les dones egípcies es podien divorciar, eren com que tenien un munt de llibertat i eren com supermoderns. Els egipcis, eren fins i tot feministes. Sisplau, explica'ns-ho. No. Ja us he comentat al començament que és una societat patriarcal, que gairebé la dona ha de respondre davant d'un home. Hi ha molt poques feines que una dona pugui fer i que no estigui supeditada a la supervisió d'un home. Sí que és veritat que poden heretar, que poden divorciar-se, en un moment donat poden divorciar-se i poden crear algunes feines i tenir-les, ser elles les propietàries d'aquestes feines, no? O sigui, tenim les cases, el que es coneix com a cases de cervesa, que serien les tavernes actuals,
que elles podien ser propietàries d'aquestes cases de cervesa, que no només eren cases de cervesa, eren cases d'altres coses també, però que elles podien ser propietàries, dirigir-les elles sense la supervisió d'un home. També les que són les ploraneres, s'han sentit a parlar de les ploradores, ploraneres, les que acompanyaven els sèquits funeraris i que ploraven, no? Elles també feien aquesta feina, sembla que de forma sense cap necessitat que hi hagués la supervisió d'un home, i a més eren autèntiques especialistes, no? Eren a la seva feina, vull dir, depenent del que els hi paguessin, de la importància del difunt, doncs ploraven una miqueta o ploraven moltíssim. O s'estiraven dels cabells. Exacte. El que faci falta. O fins i tot es trencaven la roba, s'omplien de fang, vull dir, el que fes falta, o sigui, tot el més dramàtic, depenent del que els hi paguessin, no? Però, en general, l'Antic Egipte és una societat patriarcal. Malauradament. No ho hem d'oblidar, perquè si oblidem això, si ens pensem que no, que era una societat superoberta, estem faltant a la realitat. Una cosa és que nosaltres vulguem, i jo en aquest cas, i Acadèmia DEA, volem donar peu a totes les dones de l'antiguitat, i actuals també, a tothom, però volem remarcar la feina que van fer aquestes grans dones de l'antiguitat, no ens ha d'embullar, no ens ha de fer veure el que no és. I és que l'antiguitat, la major part de les societats són patriarcals. Perfecte. I ara que crec que acabem una mica amb Antic Egipte... Sí, jo crec que hem fet un bon recorregut. Sí. Però t'haig de demanar una última cosa. Així un parell de noms de personatges femenins importants en història en general. No sé, arqueòlogues, o no sé. N'hi ha moltíssims, i arqueòlogues, n'hi ha moltíssimes d'arqueòlogues, no? Kathleen Kenyon va ser una gran arqueòloga que va donar molts avanços a la disciplina de l'arqueologia, a l'excavació, pròpiament. N'hi ha moltíssimes. Però així de l'antiguitat, tornant a l'antiguitat, que segur que tots coneixem, Hipàtia d'Alexandria ens sona molt, no? Però hi ha dues, jo parlo de dues, que ens n'hem d'anar molt enrere en el temps, pràcticament el període aquest que us he comentat de la Visir Nebet, anem cap a aquest període, del 2200, 2300, 2250 abans de la nostra era. Estaven les dones on fire allà. És un moment molt interessant. Aquí ens trobem a una dona que era la filla, per exemple, la filla de Sargon I d'Accad. Sargon I d'Accad és un monarca molt famós. Però va tenir una filla, que es deia Enheduanna. I Enheduanna és important per dues coses. La primera perquè era una sacerdotissa, sacerdotissa de la divinitat Sin, o Nanna. Nanna, Nannar o Sin. Sin era el nom que tenien els acadis, estem parlant de la filla de Sargon I d'Accad, per tant, en aquest moment Sin, però el nom del temple a la ciutat d'Ur, on va exercir, era sacerdotissa de Nanna. Nanna és la versió, el nom que tenia aquesta divinitat en època sumèria. Després es dirà Sin en època acàdia, en època babilònica, doncs té aquest nom de Sin. Però és una divinitat interessant perquè és una divinitat lunar i sempre parlem en divinitats, sempre tenim al cap divinitats solars, no? Però en l'antiguitat també eren tan importants les divinitats lunars com les divinitats solars. Les tenim a totes les societats. Doncs bé, és important ja no només per ser sacerdotessa del temple d'Ur, d'una de les divinitats més importants d'Egipte, és a dir, hem de tenir en compte que són societats majoritàriament teològiques, teocràtiques és la paraula. És a dir, que es basa molt del poder dels monarques i de la societat, es basa en directrius divines. Per tant, és important tenir ja una dona que està en el sacerdoci. Però és que, a més, Enheduanna és la primera dona de la història de la que tenim constància que va escriure obres literàries. És la primera escritora de la història. Va signar les seves obres. Llavors, és realment important per la història, i això per moltes vegades se'ns oblida. Qui és la primera persona que ha signat un document escrit? En aquest cas eren himnes, eren poemes dedicats a Inanna, no a Nanna, sinó a Inanna, que és una divinitat femenina, segurament la coneixeu més pel nom d'Ishtar, la seva evolució mesopotàmica,
doncs acaba tenint aquest nom d'Ishtar, té altres noms també, però ella va escriure poemes i himnes per Inanna i va signar el seu nom, Enheduanna. Llavors, és una persona que poc se'n sap, poc se'n parla, però que és importantíssima, és la primera persona de la humanitat que signa un document, i és una dona. A més, les dones sempre han sigut les que han transmès tot el que són contes, tradicions, mitologia, cap als seus fills, cap als seus nets i de més. Sí. És a dir, que aquesta escrivís tampoc no hauria de ser tan estrany. És estrany pel fet que sap escriure, sap llegir, és a dir, ella ha rebut formació. En una època en què pensem que les dones no han rebut aquesta formació, que no saben llegir ni escriure i que simplement es dediquen a les 4 funcions que hagin de tenir, home, com a filla del rei, com a princesa, doncs les funcions que pugui tenir una princesa en aquell període, però no, ella ha rebut formació i sap llegir i escriure i és una figura clau a la història que queda una miqueta així, enfosquida pels homes, pel treball del seu pare, perquè és clar, Sargon I d'Accad, el gran rei Sargon d'Accad, no? Doncs Enheduanna també és important, no? Enheduanna. És un nom maco, però difícil de dir i de reportar pitjor encara. No, perfecte. Aquesta és una. N'hi ha una altra també molt interessant, és una miqueta abans, ens aniríem cap al 2500 abans de la nostra era, ben bé. Ens trobem a la primera dinastia d'Ur i no sabem gaire, de la seva vida no sabem res, d'aquesta reina, podem parlar de reina, que es deia Puabi, però s'ha trobat la seva tomba. I tornem a estar una miqueta com el cas que us he comentat abans d'Egipte, en què teníem a la reina Merinate amb la seva tomba dintre la necròpolis reial, de tombes reials, de monarques de l'antic Egipte. Doncs aquí ens trobem també la tomba d'aquesta reina enmig de tombes dels monarques d'aquesta primera dinastia d'Ur, d'aquesta dinastia sumèria. Aquí l'any 1920, Leonard Woolley, que va ser l'arqueòleg, va descobrir la tomba, va entrar per primera vegada a aquesta tomba i va trobar la mòmia, és una tomba intacta, va trobar, no la mòmia, la difunta reina en el seu llit, va trobar-la amb la seva diadema d'or, una diadema preciosa, però no només la diadema, tenia or, tenia lapislàtzuli, tenia altres pedres precioses, tenia el cos ple de petites contes d'or, de pedres precioses que segurament formaven part d'un vestit, el que és la tela s'ha perdut, o el fil, o el que fos. Tot això no ens queda res, però aquestes pedres precioses sí que han quedat, i no només això, sinó que tenia molta part, molt gran part de mobiliari, però és que a més, i aquí arriba la controvèrsia, hi ha alguns investigadors que ens diuen que a la seva tomba només hi havia 2 sacrificis humans, Això és una cosa que no he parlat també abans de la reina Merinate, de l'antic Egipte. Els monarques de la primera dinastia s'inhumaven, es ficaven en una tomba envoltada de sacrificis humans. I la reina Merinate tenia al voltant de 50 sacrificis humans també a la seva tomba. Bé, doncs sembla que és alguna cosa de l'època, perquè estem parlant més o menys de la mateixa època, una mica posterior a la reina Puabi, però a la seva tomba la cosa varia, no? Perquè la seva tomba està en una situació que sembla que hi hagi com una espècie de cambra anexa a la tomba, i que hi ha investigadors que ens diuen que aquesta cambra anexa no pertany a la tomba, i jo estic amb altres investigadors que creiem que sí, que aquesta cambra anexa pertany a la tomba de la reina. El que passa que com és una dona, doncs deu ser una anexa que no li pertany. No pot ser. I jo crec que sí. I el que tenim és molts més sacrificis humans, estem parlant al voltant de 21 sacrificis humans, com altres monarques, que hi ha a Egipte, a aquesta dinastia d'Ur, sumeris, que tenen sacrificis humans a les seves tombes, igual que altres monarques, a l'entrada de la tomba tenim a uns soldats, persones armades, tenim els cadàvers, tenim els ossos, però armats, que estaven protegint l'entrada de la tomba. També tenim un carro tirat per 2 bous, que seria com el carro de combat d'aquell moment, una mica seria això, que estan precisament a l'entrada de la tomba. I això ho tenen les altres tombes, que diem sense cap tipus de problema que eren reis,
Doncs això també ho tenim a la tomba de la reina Puabi. I a vegades sembla que costi reconèixer que ella va ser reina. I la hem d'associar a un altre monarca. Bueno, hauria ser l'esposa d'algun monarca important. I per què no va poder ser reina? És que no veig el problema. Que sí, que és societat patriarcal, però per ser rei, per ser una reina, només necessites la legitimitat. I la forma de tenir legitimitat, hi ha moltes formes. El monarca pot designar que serà la meva esposa reial la que regnarà, llavors, si ho diu el monarca, doncs poder ser així. El sacerdoci pot recolzar-la, l'exèrcit pot recolzar-la, la noblesa pot recolzar-la i ser reina sense cap tipus de problema. No hem de tancar aquestes portes, perquè si tanquem aquestes portes ens estem perdent. No dic la meitat de la història, però una gran part de la història, i una meravellosa part de la història, l'estem perdent. Sí, perquè jo que ho veig des de fora, a arqueologia sempre necessiteu com 5 o 6 coses per identificar que allò és un rei, no? Però quan li toca a que sigui una dona, aleshores no, però hauria de ser del seu marit, que li han posat a ella, no, això no deu ser... Sempre s'inventen excuses perquè aquells 5 cosetes que identifiquen com a reina no pot ser. Això ha passat molt durant tota la història, afortunadament des dels anys, diria 80, ja abans, però des dels anys 80 del segle passat la cosa comença a canviar, costa moltíssim, moltíssim, i nosaltres des de l'Acadèmia DEA posem el nostre granet de sorra, sempre tractem de parlar de les dones, del paper de les dones a l'antiguitat i també en l'actualitat i en èpoques més modernes, no? Les dones que han sigut grans arqueòlogues. També en parlem molt en els nostres cursos, conferències, en parlem molt. Pues sí. Vale, vols parlar d'alguna cosa més? Jo crec que per avui, aquest primer podcast, no ens ha quedat pas del tot malament. Per ser el primer, sí, no està malament. Ja anirem millorant. No us ho tingueu en compte. Jo el que sí que vull dir és que encara en l'any en què estem, encara no he descobert per què se'ns té tanta por a les dones, no ho entenc. Però deu ser perquè som molt poderoses, perquè a mi només em fan por les coses que són molt poderoses, que són molt grans, que tenen molt de poder, que poden fer-me mal. I les dones devem de ser molt poderoses, molt més del que ens imaginem i molt més, per suposat, del que ens diuen. I sobretot, totes les dones que ens esteu escoltant, que segur que sou moltes, espero que hi hagi molta gent escoltant el podcast. Sobretot, que mai ningú us digui que no podeu, que no sou capaces de fer alguna cosa. Sou capaces de fer tot allò que vosaltres vulgueu fer. D'acord? Així que, dones de Catalunya en aquest cas, sou molt poderoses. I fins aquí... Fins aquí el nostre primer podcast. Sí, menys mal que és podcast, perquè hem menjat allioli i no vegis. Bueno, doncs ens veiem en el proper podcast. Encara no sabem de què parlarem. No, ni idea. Ja en parlarem. Ja anirem veient. Ja veurem. Això va... Al matí diem de què parlem, d'això, doncs vinga, d'això. Vull dir, no portem un guió. Ja sortirà. I res, esperem que us agradi i ens veiem a la propera. Vinga, fins la propera. Petonets. Petonets. Adeu! Tu diràs el que hem de fer. Hola, som...